jo crec que si tu comences a veure la teva professió com algo tan artístic, el que has de fer són exposicions. Jo tinc una professió, jo faig roba, i un altre és cuiner, i un altre és ebenista, i càmera, o jo faig roba. Que intento posar molta sensibilitat en el que faig perquè faig el que m'agrada, sí, perquè tinc la sort de dedicar-me a el que m'agrada, i és una gran sort, és un privilegi, i més avui dia. Però d'aquí a veure la part artística, sí que és veritat que hi ha gent que la veu, perquè a més nosaltres treballem molt les peces i hi ha molt d'artesanal, d'acord? Més que d'industrialitzat, però això no vol dir que fem 8 o 10.000 peces per temporada. Moltes vegades la gent no se pot ni imaginar que un sol vestit o una samarreta, la de feina que implica, la de gent que ha tocat aquella peça i la de gent que s'ha amoïnat perquè estigui bé. Clar, també és veritat que ara hi ha molta gent que ho posa tot en el mateix sac, vull dir, el Zara, a mi, el Mango i clar, no. La meva forma de treballar no té res a veure, no? I són, clar, és una feina que ens hi dediquem i que hi posem moltes hores, hasta per la peça més senzilla. Segurament la passarel·la que me fa més il·lusió, no només perquè actualment hi participo, és perquè la faig a casa, és el 080 Barcelona. Perquè normalment les col·leccions les presento molt lluny d'aquí i el fet de presentar alguna cosa a casa per mi és superimportant. Japó és el nostre hàbitat natural. De fet, el meu primer client va ser japonès i la primera col·lecció que vaig presentar ja me varen fitxar. Una distribuïdora japonesa i tot el camí que hem fet ha sigut gràcies al camí que he fet allà. Quan ens vàrem instal·lar aquí, a mi me semblava un suïcidi professional, absolutament. Però el meu home me va dir que no, que era absurd, que podíem fer-ho des de qualsevol part del món i que no era important. Vull dir, de fet, jo estic més a prop de París que els meus companys. I tenia raó. De fet, no és important. Jo tinc oficina a Barcelona i tinc oficina permanent a Tòquio. I visc a Figueres. Per exemple, hi ha molta gent d'aquí que veu un toc molt oriental amb el que faig i en canvi a Japó ho veuen superoccidental, amb la qual dius, bueno, no? I jo tampoc me veig aquest punt tan oriental, però bueno, es veu que sí, que ho veu molta gent, no? És molt femení i té molt de detall. Per mi la matèria prima és molt important i la feina que porten les peces també. De fet, ho produïm tot aquí, mai he produït fora de Catalunya i controlem tot el procés, des del dibuix fins a que la peça està acabada, passa el control de qualitat i s'etiqueta i s'empaqueta per qualsevol part del món. Jo, per exemple, encara soc de les que el tema tecnològic només és una part de la feina, però no m'impliquen a mi. O sigui, jo soc de les que comença una col·lecció comprant llibretes i hi ha pesos nous, d'acord? O sigui, tot ho faig dibuixant. I, clar, la part de dibuix i la tria de materials està molt bé. O sigui, és una part en la que, és molt maca. De tota manera, quan ja comences a veure les peces fetes i pots anar manipulant i tocant i girant, aquesta part també és fantàstica. I després, quan ja ve la part de la presentació, la part de preparar un desfile, quan ja vas veient que tot està agafant, tot té un fil conductor, que tot està ben lligat, també és una part molt maca. Però porta moltíssima feina, aquell quart d'hora de desfile, no? La gent només es queda amb el moment aquest, amb el glamour, amb els models que han desfilat per tu, però en realitat són molts mesos per un quart d'hora.
per un quart d'hora, a més que no es repeteix. O sigui, és un directe que si alguna cosa surt malament i no es torna a repetir. No? I clar, hi ha aquella pressió, són com els boxers, el box de la Fórmula 1, no? Que van i tenen que fer-ho tot en 30 segons, però no és algo comparable. O sigui, al darrere d'un desfile, si la gent ho pogués veure, o sigui, és caòtic. És un caos amb sentit, però és caòtic.